Si viatgem al centre de Massarrotxos, una gran quantitat de trànsit travessa els nostres carrers. La irresponsabilitat dels ajuntaments de Montcada i Rocafort fa que per ací passen quasi 11.000 vehicles diaris. Vehicles que produeixen una contaminació ambiental i sonora fora dels límits permesos. A més, en alguns trams les voreres arriben a ser molt estretes. Tot això suposa una amenaça per a la salut i un atemptat als drets dels veïns a tindre una vida digna i en benestar. Per això, des de SOS Massarrotxos treballem des de fa anys per uns carrers més humans i per a que Massarrotxos s'assemble cada vegada més a un poble i no a una autopista. Al llarg d'aquests anys hem mantingut nombroses reunions amb l'administració, hem realitzat actes reivindicatius i hem posat en marxa campanyes de conscienciació a les nostres xarxes socials. A més, hem denunciat la nostra situació davant una gran quantitat de mitjans de comunicació. Tot això ha portat coses positives als nostres carrers, però encara queda molt per fer. Des de SOS Massarrotxos seguirem lluitant més decidits que mai per ser un carrer de poble. Unim el nostre poble. SOS Massarrotxos.